El grup natural d'Olocau, Ànima, va ser l'encarregat de tocar el divendres a la nit a la particular cita de Cafè Teatre, en este cas del mes d'abril. Ella i el seu company van cantar la seva particular música d'arrel. Nit de Cafè Teatre diferent, les cançons a dues veus d'Anna i Francesc, fetes amb molta cura i estima en la seva composició, van mostrar al públic el seu repertori durant més d'una hora dalt de l'escenari. I amb ritmes molt variats, ritmes que són de la terra, ritmes trencats, com el 5x8, el 7x8, i ritmes com la masurca, l'habanera, la jota, ritmes que es poden ballar la majoria d'ells. Tots dos són els propis cantautors del grup Ànima. Anna defineix la música que toquen música d'arrel. Que és d'arrel tradicional, que és popular, que és música que ve de l'antiguitat i que d'alguna manera recupera les arrels de la terra, no? de la nostra terra. Dalt de l'escenari es van fer descobrir infinitat de ritmes amb instruments de tota classe. Guitarra i veus, i després jo toco la percussió i són dos panderos, el pandero quadrat i el pandero redó, i després les castanyoles, les claus, el güiro. D'aquesta forma va finalitzar una nit plena de música al Saló del Centre Social amb altra edició del Cafè Teatre.